Bueno, vinga, que comencem. Bon dia a tots i a totes. Bon dia a les varetes màgiques i bon dia a l'univers. Aquí tenim la classe dels conills, aquí darrere, que representaran l'obra... Sabeu quina obra veniu a veure? Quina, va? Sant Jordi, la llegenda de Sant Jordi. Espero que us agradi molt i si us agrada molt després heu d'aplaudir super fort, ¿vale? I una cosa, vigileu amb aquest drac que hi ha aquí darrere, que és una mica dolentote, ¿vale? Vinga, que comencem. Ens explica la llegenda que fa molts anys va arribar a la vila de Montblanc un drac. Diuen que abans del tal esdeveniment tot estava en pau i tranquil·litat. Bon dia, tinguin majestats. Voldrien un panet acabat de fer? Amb molt de gust. Desitjo que us agradi. Deliciós. Es nota que està fet per unes bones mans. Gràcies, majestat. Cada dia el meu esforç intenta ser millor pa per tothom. Bon dia, tinguin majestats. Ja tinc arreglades les seves delicades i precioses sabatetes de princesa. Gràcies, sabater arcadat. Allò més bé. Ha estat un plaer. Per avui fa molta calor. Seguim el camí sota els arbres i així la seva ombra es protegirà. Tota aquesta pau es va trencar quan el vigilant de la torre va cridar: Atenció, atenció! Què passa? Veieu res d'estrany? Sí, bon rei, una gran polseguera s'acosta ben de pressa. I què deu ser? Oh, Verge Santa, tothom aquest a casa seva. Digueu-nos què veieu, ens teniu espantats. Una bèstia enorme s'acosta ben de pressa i amb la seva boca surten flames enormes i amb les seves urpes destrosses tot el que troba. Fugiu, fugiu! Nens i nenes, no us ho podeu imaginar, aquella bèstia era un drac, alt com un Sant Pau, llarg, gros, verd i pudent, i el pitjor de tot era que tenia una gana espantosa. I Gita, el drac ens ha deixat sense cap ovella. Ai, mareta, què faré jo sense el meu ramat d'ovelles? No tindré llet per fer formatge ni llana per deshidratar-se. Correm, salvem les nostres vides. Aquest drac cada cop és més a la moda. Teniu raó, anem ben ràpid cap al castell. Les vores es protegiran de l'atac d'aquesta bèstia. Socors! El foc del drac està cremant tota la meva collita. Què menjarem ara? Ayudeu-me! Si el drac no atura el seu foc, aviat del nos porquer no em quedarà res més que cancel·lar fumada. Que es menja les ovelles del pastor Isidre. 1, 2, 3, 10! Fugiu! Perill, cada vegada s'acosta més al poble. Recollim tot el que ens sigui necessari i anem a refugiar-nos al castell. Avisem a tota la gent que viu fora de les muralles. Anem al castell! Un drac s'acosta!
vilatans i vilatanes, es fa saber que es convoca ara mateix una reunió urgent a la plaça del poble. Tutururú, tutururú. Cal buscar la manera de fer fora el drac de les nostres terres. De moment ja s'ha menjat les ovelles de l'Isidre, ha cremat les collites i ha sucarimat els porcs. Tutururú, tutururú. Vilatans i vilatanes, com ja sabeu, acaba d'arribar un drac ferotge. Hem de trobar la manera de fer fora el drac de la nostra vila. Mireu, jo he estat pensant i si el drac se queda en menjar no marxarà mai. Doncs si el drac no marxa, com ho farem perquè no s'enfadi ni ens mengi a tots? A mi ja no em queden més gallines, ous ni pollastres, tot s'ho ha menjat. Sabeu què? Jo li diria que a canvi de que no se'ns mengi li portarem nosaltres a menjar. Un dia podem alimentar amb 2 vedells, un altre amb 3 gallines i l'endemà amb un porc. Sembla una bona idea. Molt bé, tothom està d'acord amb aquesta proposta? Sí! Un petit detall. Qui serà el que se n'anirà a veure el drac? Tu i jo, home, tu i jo. Així doncs, tots van estar d'acord amb la idea de l'arbre i ell mateix, acompanyat pel seu amic, es va oferir per anar a parlar amb el drac. Ai, amic meu, em sembla que ens hem ficat en un bon embolic. Què farem si al drac no li agrada la nostra proposta? No pateixis, un tracte així no el pot rebutjar pas. Drac, on ets? Qui gosa interrompre el meu descans? No, nosaltres. Què voleu? Fa estona que no posen res al pub. I tinc una gana enorme, encara que amb vosaltres no en tindria ni per començar. Miri, senyor Drac, els habitants de la vila de Montblanc hem pensat que a fi d'evitar que s'empatxi menjar qualsevol cosa, a partir d'ara li portarem nosaltres el menjar. I com ho fareu? La meva gana és immensa. Digueu, quin serà el meu menú que rebré? A veure, 2 vedells, 3 porcs, no, millor 3 vedells i un porc, per evitar greixos de colesterol. Ja sap. Res més? I xais, i gallines, dotzenes i dotzenes d'ous, verdureta, molta verdureta. Això ja m'agrada més. I trobaré cada dia a l'entrada del meu cau? Sí, a servei i domicili gratuït, no com al Carrefour, que et cobren calarons. D'acord, tracte fet.
fet, mentre hi va haver menjar, tot va anar bé. Però quan van haver passat uns mesos i el drac ja s'havia menjat tot, novament es van tornar a sentir les trompetes dels pregoners. Tutururú, vilatans i vilatanes, es fa saber que es convoca ara mateix una reunió urgent a la plaça del poble per decidir que haurem de donar de menjar al drac. Tutururú, es demana que tothom que vingui a la plaça del poble porti una solució pensada. Si no, estarem aquí 3 hores i no farem res. Tutururú. Vilatans i vilatanes, ja sóc aquí. Perdó, això va dir un altre. Com ja sabeu, ja no ens queda més animals ni verdura. Tots els camps i granges estan buits, ben buits. No sabem què portar-li al drac, i si ben aviat no troba menjar, altre cop vindrà al poble i ens ho carrimarà a tots, amb el seu foc devastador, i pudent, i vermell. D'acord, jo ho he entès. Majestats, fa dies que hi penso i malgrat que sé que no s'agradarà, crec que tenim una solució. Parleu bon home, us escoltem. L'únic que podem fer és posar una gran olla al mig de la plaça. Dins tothom que tingui fills o filles menors de 16 anys depositarà un paper amb el seu nom. Després cada dia en traurem un i a qui li toqui tindrà que anar a la cova del drac per ser menjat. A la plaça es va fer un gran silenci. Ningú s'atrevia a dir res. Aquella idea era massa espantosa. Renunciar a la vida dels nens i nenes per alimentar aquella bestiota. Estimats vilatans i vilatanes, si no queda altre remei. Nosaltres serem els primers en escriure el nom de la nostra filla i posar-lo dins de l'olla. I així van anar les coses. Amb aquella solució van aconseguir que el drac no es cremés a tots, xics i grans. Però aquelles pobres persones que fins que va arribar el drac havien viscut amb gran alegria, ara eren les més tristes i infelices. Oh, estimat meu, hem perdut el nostre fill cruspit per aquella bèstia. Oh, fill meu, oh, fill meu. Hauríem de sortir tots a lluitar contra ell i acabar amb la seva vida miserable. Si això ens tornés els nostres fills i filles, ja seria la primera que aniria. Som-hi, doncs! A què estem esperant? Agafem les armes, pals, estrals, tot el que pugui fer mal a aquella bestiesa. Atureu-vos, ja hem perdut els nostres infants, no voleu perdre ara també els vostres pares, germans o marits. I vet aquí que va tocar el torn de la princesa, al igual que la resta de la gent que havia patit la pèrdua d'algun fill. Els reis es van quedar molt afligits. Ai, pobra filla meva, quina desgràcia deixar que vagi jo a la cova del drac i em devori a molt. Mare, pare, veu arribar a un acord amb tots els habitants de Montblanc. Ara no el podeu trencar perquè m'hagi tocat a mi. Filla, aneu-vos en pau.
aquesta pena i desgràcia que patia la vila de Montblanc va començar a escampar-se per tota la contrada, de manera que aviat va començar a arribar a pobles, ciutats i països llunyans. Un bon dia, de sobte, va aparèixer un cavaller armat de cap a peus amb intenció de matar el drac. A la cova! Ova, ova, ova! Estàs aquí dins mostra ferotge? Ocha, ocha, ocha! Qui és insensat? Que qui surto quedarà torrat? Jo! Ui, si ja parlo com si fos a l'eco. Els nervis. Que no saps que a mi ningú em podrà derrotar mai? Vegem quiets. Ui, una esparraca dins d'una llauna. Dura. I serveix per res aquesta cosa que portes? Per lluitar i guanyar-vos. Així, doncs, a veure, doncs. Tova. Nyam! I aquell innocent cavaller va ser cruspit en res i no res. I el temps anava passant i no paraven de venir cavallers i més cavallers. La princesa estava avorrida i amagada al fons de la cova. Ja no tenia ni tan sols l'eco per poder parlar. Eo, que estrany. No se sent res, ni tan sols l'eco. Ui, tant em van fer fora d'aquí per culpa d'uns companys teus i per després et tindrà per més gràcies. Ja veuràs, ja, amb el dura, tova, i nyam! Qui parla allà fora? Que potser és el meu guapat d'avui, un nen tendre i gustós. Potser sí, potser no. Per què no surts que ens veiem les cares? Renoi, Sant Tornem-hi. Com estàs, esparraguet enllaunat? Que potser ho dius per aquesta magnífica llança que penso clavar-te. No pas més aviat, amb aquesta armadura dura. Sí, ja sé la història de Dura i Tova, i anant fent i anant menjant cavallers. Però a mi no m'enredes pas. Veus aquesta espasa? Doncs ja no la veus. I sense temps a contestar, el drac es va trobar amb l'espasa clavada a un costat. Sant Jordi havia fet un bot extraordinari i li havia clavat al vell mig del cor. Princesa, on sou? Qui em reclama? Pots envalar els cavallers? Sí, bella dama, el drac ja és mort. Sortiu sense por i us portaré a palau. Gràcies, cavaller. Amb la vostra valentia no només m'heu salvat a mi, també els altres nens i nenes de la vila. Gràcies. Sant Jordi i la princesa es van pujar al cavall i van tornar cap a la vila de Montblanc.
quan la gent va començar a veure-ho, no s'ho podia ni creure. Mireu, mireu! Un cavaller s'acosta! Ei, hi porta algú darrere. Oh, Déu meu, però si és la princesa! Avisem el rei i a la reina. La princesa és viva, la princesa és viva! Majestats, aquí teniu a la vostra filla sana i estàlvia. Gràcies, cavaller. Tota la vila de Montblanc us està immensament agraïda. Digueu-nos el drac on és? Majestats, vilatans i vilatanes, em dic Jordi i vinc d'un país llunyà i si em seguiu us ensenyaré què he fet amb aquell animalot. Anem, seguint a Sant Jordi, vinga, anem! Tothom va acompanyar Sant Jordi per a veure on estava aquella bestiola. Ningú no es voldria perdre cap detall de com havien anat les coses. Tots es van posar a xerrar fins que... Visca el drac és mort! Visca Sant Jordi! Visca, visca! Aquí teniu el drac i ara, com veieu de la sang que li brolla, ha nascut el roser més bonic del món, en senyal de pau i amor. Soc el cavaller de la llibertat i el vostre poble es mereix viure amb la tranquil·litat que teníeu abans de l'arribada del drac. I amb aquestes paraules de Sant Jordi i els crits d'alegria de la gent, Sant Jordi s'acomiada de la vila de Montblanc. I conta a partir d'aquell dia, cada 23 d'abril, cada persona de la vila de Montblanc va a aquell roser que agafa una rosa i li dona a la seva estimada. No tinc ningú a contar.